Hola tios! Avui estem en un nou vídeo de Minecraft. En aquest cas faré una nova minissèrie que també sortirà el meu germà, i avui primer de tot us ensenyaré la casa. Aquí tenim un portal al Nether que mai l'utilitzo quasi, doncs perquè me fa una mica de por perdre'm. Aquí hi ha dos cavallets i una vaca. Una font que vaig tindre la idea mirant el Vegeta. Perdó per aquesta risa vegetera. Després, entro a casa meva. Això és el quarto de construcció, saps? Tabla de construcció, cofres, forns, llit, coses importants, coses de caca. Això serveix per... Bueno, doncs mira, espera. Agafo l'escut, bueno, no, això. I faig pum, i no m'interessa, i se'n va una mica a la merda. Després pujo i hi ha una habitació que vaig fer abans d'ahir, que no sé què fer-hi. Digueu en els comentaris què voleu que faci en aquesta habitació dels vidres vermells, sisplau, que no me venen idees al cap. Després, a la dalt de tot, aquesta és una mica de l'habitació de mon germà, que ja veureu com juga mon germà. Després, aquí m'he semat una mica, estic molt semat jo. I bueno, doncs mira, he fotut una sala a 113 metres d'altura, una mica poc, que ja m'he caigut unes 500 vegades d'aquí. Ho acabo de fer ara, la veritat. I aquí, bueno, doncs vull fer un monjo, saps? Que la meva casa sigui un monjo. Vull que sigui un monjo, la meva casa. Vull que sigui un monjo amb una cua d'aigua. Està gravant mon germà i s'està partint a l'ojete. Bueno, aquí hi ha, el monjo. Després baixo. No riguis tant, Arnau, tio. Vale. Mira, bueno, i doncs no hi ha gaire... Bueno, sí, mira, allò és un xalet que me vaig fer fa molt de temps, que hi ha un animal dins. Ara el veureu, l'animal, ja ho veureu. Mira el monjo, des d'aquí. I faré una cara i tot. Ja faré un episodi ensenyant el monjo. Hi ha una guineu a casa, aquesta casa. És molt mono. Ai, amiguet meu. Tot i que feia temps que no el visitava. No! Me cago en tu, Me cago en tu! Me cago en l'ou. I bueno, ja soc nivell 3, perquè m'he caigut 555 vegades del monjo aquell. I mira, ara us ensenyo la mina, no. Només us ensenyo per on és. Aquí hi ha una mina. Vaig posar un botó perquè no entressin els creepers ni els monstres. I mira, sabeu llum i tot. Mare meva! Mare meva, sóc un taladro! Mare meva, sóc un taladro! No sóc un humà, sóc un taladro! I bueno, doncs si voleu una minissèrie amb el meu germà, la tindreu si doneu like a aquest vídeo i us subscriviu i clar, li doneu a la campanita. Adeu!